Uep, com anem? Avui descobrirem un ofici ja desaparegut, els trencadors de marès. I ho farem de la mà d'una persona que estic ben segur que ens emocionaran les seves històries. Si m'hi acompanyeu, ho descobrirem plegats. Hola, Martí. Hola. Bon dia. Que estic de content de conèixer-vos en persona. Com estàu? Igualment, jo també. Això també. T'he vist algunes vegades per la televisió, sí. Aquest senyor que m'acompanya és mestre Martí Salvà. Té 92 anys i va fer feina en aquesta pedrera. Aquí s'hi extreia marès de qualitat, a l'amo Martí. Hi havia redals, que eren més bons, redals més malents, que variava molt, això del marès, no? Sí, sí. De finqueta a finqueta i de puesto a puesto, sí, variava molt. Aquí se coneix que perquè cercaven antigament les lливanyes. Sí. Era una feina d'art, Era una feina d'art. No se podia fer lo bruto, s'havia de fer... Perquè s'havia de seguir la lливanya, no se podia passar la lливanya perquè espanyaven lo de baix. Llavors, li havien de saber donar, però que duen rost, Sí. si t'anava així, la peça te quedava malament. Li havia de cercar el gent de la lливanya per fer la regata, perquè si no la peça te quedava encairada. L'amo Martí, i com així està tan ben conservat, aquesta pedrera en concret? Això no se'ls passa mai, tota la vida estarà igual. El marès no se'ls passa. No se'ls passa mai, si és de bona qualitat, suposo. L'únic que se'ls passa un poc, aquesta franja que hi ha aquí, això és com una espècie de tanassa que li deien. Una tanassa. Això era un marès dolent que buidava en el temps, buidava. I el mestre això no ho volia, no? Perquè era com... L'amo Martí, xerrant de conservar. I vos, com és que un home, un mestre de 92 anys vos conservau tan bé? Quin és el secret? M'he aixecat molt de matí, tota la vida. Poques hores de matí. Molt caçador que he estat. He caminat, no te pots imaginar els quilòmetres que jo he fet en aquest món a darrere conills i perdius. Aquest és un secret tot perillós. I l'altre, que no he anat de bars mai. No us ha agradat beure una xuscleta, ni fumar... Ni fumar, ni beure. Una vida sana per curar tota la vida. Feina i a casa meva. Feina i a casa meva, res de bar, ni sortir per aquí ni per allà. I això és la base de la pedrera. Aquí se coneix la vaca que va ja a fer pedreres sorquines, perquè aquí ja se li posava aquest escó de marès per damunt, que era de dolent, que ja no interessava, la que interessava eren les lливanyes. Les lливanyes estaven a baix, se va posar damunt, i aquí t'eren, aquí acabaren. I vos vareu fer, des de petit, tota la vida feina a una pedrera? No, vaig fer feina en el camp i a pedrera, com se suposa. Sí, sí. Perquè de petit me tancaren amb mon pare i ma mare no em podia donar menjar i me va llogar una posició de cap ciutadà. I vaig fer feina, fins que m'allaren mon pare, d'haver 4 anys. Com així van tancar el vostre pare? Per fotre-li una casa. Per fotre-li una casa? Una casa, perquè mon pare no era polític, un home que no, normal, sí. Havia llevat 1.000 pessetes a un hortolà, Serengà, Sospilderí, no sé per on era. I per dir, si faig tancar a ell, la dona no em podrà pagar i li fotré la casa, i així va ser. Perquè un pare l'acusaven que esperava falangista amb una escopeta, però mon pare l'escopeta tenia escopetat d'això d'un canó de la Cuixer que deien un temps, però el primer dia de falange ja feren entregar l'escopeta, mon pare no tenia l'escopeta ja. Sí. I per què motiu tancaren? Per això. Perquè, l'amo Martí, sí que és veritat que aquí, en aquestes pedreres d'aquí, hi va haver molta repressió. Molta. A dins Serenal i les cadenes n'hi havia molta i molt fort. Perquè dins les cadenes degueren tancar 8 o 9 morts. Mira, començaré pel cap de baix
perquè jo tinc, si Déu té per mano i mare, encara el mestre Miquel Campaner, 1, en Pere Desfont, 2, tancant el tio Pere Antoni i el fill. I un poc més per avall hi havia Madame Bé Maria Cat de Perina, això també la tancaren, mestre Joan Monés i mon pare. I que és que 8 o 9 persones i una dona. I doncs, quan van mollar el vostre pare, sí que vareu començar una altra vegada. Sí, quan mollava mon pare ja tenia jo 12 anys tenia. I feien feina 2 o 3 anys, però ho passaven tan malament que el maret no se venia. Passàvem una feinada enorme. I venguérem aquí a Sant Verí de Baixa. I el primer dia, perquè hi havia sopat d'un monat al bullit. Sí. Quan arribava a les cases, el major me van dar les feines que havia de fer. Per les cases, que anàvem a arreglar animals, tot això. Diu, podem anar a berenar. Hi havia una taula llarga, amb un calaix a mig, treia un pa gros, un plat amb formatge i sos. Que vaig rebentar. I heu passat gust aquest dia, ja ho veus, quina alegria, amb quina alegria ho contava l'home Martí. I llavors, quant d'any teníeu quan vareu tornar a fer feina a la Pedrera? 22, 21, 22 anys tenia. I era polissona la feina, era dura. I tan dura que era, perquè es picava tot el dia. En l'hivern no era tan pesat, però en l'estiu era terrible, perquè devíem fer feina a una temperatura de 45 o 50 graus o 60, jo no aquí sé. de dins. Ara l'amo Martí m'ha recordat una glosa que diu: si fos ara, no ho faria, això de fer-me trencador. En l'estiu, molta calor, i en l'hivern, fred tot el dia, que és el que vos m'ho acabeu de dir. Sí. Les cançons i les gloses generalment diuen veritats. Això sí que és ben veritat. Sí. Ara, l'amo Martí, què és el que feis? Ara faig regat aquí per rebassar aquesta peça de marès. Per rebassar la peça de marès. I amb quina eina ho feis, en això? En l'escodra. Això és l'escodra. L'escodra. I jo també he vist que tenim aquí preparat... Això és massa per pegar en el tascon per rebassar la peça. Per pegar en aquests tascons i per rebassar la peça. I llavors he vist que també tenim aquí una altra peça, que això és... Això és estant, que dobaven les peces, els arreglaven amb això. O sigui, una vegada ja treta la peça, ensoteant, arreglaven la peça. Molt bé. L'amo Martí, i com cobràveu? Tant la peça, escarada, jornal, com ho fèieu, això? Escarada, tot se feia escarada. Tot escarada? No se feia tant la peça, se feia tant la carretada. L'amo Martí, quin paper tenien les dones a les pedreres? Hi havia dones trencadores? Molt poques. Molt poques. Les més feina que feien les dones a les pedreres anar a llevar els picadís que feien en les coses, fer la pedrera neta a l'home. I algunes anar a treure el marès. M'heu dit que aquesta peça servia per arreglar marès. Sí. Jo m'agradaria que me mostrássiu com se fa. Anem, allà és una peça. En aquella peça d'allà. Jo la borduré, la peça. Anem allà. Una vegada tret el marès, qui és qui arreglava amb aquest tema? El mestre. El mestre? L'amo de la pedrera. L'amo, no ho feia qualsevol? No, tenia 2 o 3 regatadors, el que fots. Sí. I la peça, s'adobava, quan s'havia rebassat la peça, s'adobava el mestre. Perquè la peça no s'agafava en la mà, s'agafava ensotant, feien estirades, se girava la peça. Llavors se posaven a adobar. Ah, veus? Quan se l'havia fet aquesta part, s'agafava i se feia l'altra part. Ah, clar. Se girava i se feia aquesta altra part d'aquí d'això.
Molt bé, una vegada arreglada una part... Ja se passa a l'altra part. Sí. Esa va aquesta part d'aquí. En això pareix que ho heu fet tota la vida. N'he arreglat moltes de peces de mar en aquest món. Fins quin any vareu estar a la pedrera fent feina? En l'escodra vaig deixar de fer feina a l'escodra en el 60-61. En el 60-61. Per què? Van començar a venir... Perquè ja hi havia màquines de marès i els mestres, picapedrers, ja estaven més marès fet de màquines perquè estava més ben arreglat que no fet en l'escodra. Sí. Ah, i que no podien competir els preus de marès en les màquines. En les màquines, clar. Ja no podien competir. Sí. Mira, Què és això? on aquestes plaques, tot això significa que antigament tot això eren trencadors. Després s'ha posat aquesta placa aquí per trencador, perquè tots aquests carrers que s'han fet nous de per aquí, tots van relacionats amb els trencadors. És com un homenatge que els han fet. Sí. Martí, què m'adus a missa? No, una cosa molt important que hi ha aquí de dins, que Sí. la història dels trencadors t'agustarà molt el veuró. T'agradarà molt el veuró. Quina meravella. Clau Martí, què és això? Ja són peces de marès. Això és una peça de 30. De 30? Però no li deien 30, li deien emperador. Emperador. I és el 25 li deien gruix de rei. Gruix de rei. En el 20 sí, li deien 20. Però en el 15 li deien greix ordinari. Ordinari. Greix ordinari. En el 10 li deien 3 per 2. 3 per 2. Perquè li deien 3 per 2. 3 per 2. La mitja pedra i la llibanya. Ara que m'heu dit aquest 3 per 2, me ve en el cap una glosa que diu 3 peces i un quadrat donant nosaltres trencadors. També donam 3 per 2. Mirau si feien caritat. I aquest 3 per 2 és aquest. 3 per 2 em pensava que donaven 3 per 2. No. Li deien en el 10, li deien 3 per 2. Devia ser una altra feina. Sí, fer clots i sembrar plantes. Sí. La jardineria. Sí. Vaig començar quan se va fer l'autopista de Calvià. Didac, com estàs? Encantat de veure'l, retrobar-te. Tu ets... Ja ho esperaré per aquí darrere, no? Sí, i llavors ara estarem un poc... Didac, m'has d'explicar com un jove com tu està enderiat en tot aquest món apassionant, per altra banda, que són els trencadors. Com te va venir aquesta vena? Bé, jo no me va venir per família, és a dir, mon pare i ma mare són de Palma, però sí per lloc de residència. Jo tota la meva vida he viscut a les Meravelles, que és un barri de Serenal, i tota la meva vida, té 28 anys. I quan vaig tenir 20 anys vaig voler començar a saber què hi havia, no? Perquè jo davant hi tenc un hotel, en el costat hi tenc un hotel, darrere hi tenc un hotel. Però abans de tot això, què hi havia aquí? I és quan vaig descobrir que hi ha tot un món de vides, de gent que va emigrar en aquests barris i pobles de Son Sunyer, de Serenal, i després vaig conèixer gent com mestre Martí Goixo que mos explica tota aquesta història amb aquest amor, amb aquesta estima i aquest respecte cap a la feina de la terra. Una història vivent que crec que el que tu has volgut reproduir aquí. Exacte, sí. Didac, aquí me sorprèn una cosa, que fa aquest dimoni aquí. Bé, aquí tenim
dos símbols del poble, de les cadenes, i tenim aquí en Marasset, que quan varen fer l'associació de veïnats, bé, és el símbol del poble, és un trencador que alhora és un marès. I després un projecte que vaig fer que va tenir per nom Dimoni de ses Arenes, i és el dimoni d'aquí, d'Espilderí i de Serenal. I se diu ses Arenes perquè era una partió de Son Sunyer, un nom antic que la gent no sap situar molt bé, i a més d'aquesta idea va sortir que de la bossa que diu Nemini Parco, que vol dir no perdon ningú, tira arena en els infants. La llegenda diu que va sortir d'una pedrera que uns trencadors picaven i varen espanyar una cova d'aquestes que hi ha per aquí, antigues, i va sortir aquest dimoni, i s'emprenya, i a partir d'aquí emprenya la gent. Guapa, aquesta llegenda. I una darrera cosa que vos volia mostrar és això d'aquí, que explica la història, la identitat, la manera de ser nostra. Englosa. Englosa. Que això una glosa que en Sebastià de Can Voltat, que malauradament s'ha mort fa poc, la va recollir de quan era petit. I diu, dins el torrent dels jueus un home mort hi trobaren, i el pobre agafat dels peus d'un terme a l'altre el passaren. Quan un terme diu que sí, sempre l'altre diu que no. Per canviar un arrambador són 10 anys de discussió que mos valgui per lliçó en els que vivim per aquí. És tot una lliçó de vida, això, Didac. Exacte. Ni ciutat ni llum major. Sí. Barris i pobles, Serenal i Son Sunyer. Sí. Això es volia de treure marès de la manera que treien de dins les pedreres el marès, antigament. Sí. I era una feina bastant feixugueta, perquè... És una reproducció molt ben feta, aquest molí. Sí. Això se coneix una vegada el tenia conservat. Sí. Si eren un tot sol, havia d'estirar per rodet. Per rodet, exactament. Però si eren dos, se parlaven a cada part, i estiraven d'antena per antena i feien més via. Clar. Però si el tot sol, havia d'estirar per rodet. Per rodet, sí. Estirant, després se pujava per amunt. Ara, quan tenen més o menys un pomat en terra, agafaven com una mà, la mà esquerra comptaven, i en l'altra agafaven la peça, sempre l'estiraven de cap, no l'estiraven de costat, de cap, sempre. L'estiraven així. Quan li duia balancejada, estiraven la peça. Clar. I duit la peça dalt de tot i la traes. Llavors, agafaven la peça, l'aixecaven... Sí. Mestre Martí, vos puc assegurar que he passat molt de gust de conèixer-vos, de veure aquesta exposició tan guapa que ha preparat en Didac. I deixeu-me acabar amb una glosa, si molt surt. Sí. Sou un home de molt d'honors. En vos hi fa bon estatge. Avui ha fet homenatge a vos i en els bons trencadors. Que molt d'anys, l'home Martí. Jo estic molt content d'haver-te conegut. Estic content.